Hem analitzat quines són les dades que té el municipi en relació a l'activitat delictiva. Hem vist amb aquestes dades que el que seria el tancament de l'any, és a dir, des de principis de gener de l'any passat i desembre del 2025, hi ha una baixada sostinguda de més del 6% de l'activitat delictiva. Si miréssim les dades de gener, encara aquestes xifres són millors, per tant el municipi té una bona tendència pel que fa a l'activitat delictiva en aquells delictes, especialment contra el patrimoni, que fins i tot baixen més d'un 8% en aquesta anàlisi de les dades. Davant d'això sí que és veritat que al municipi li preocupa l'activitat delictiva que es pot produir en un moment determinat i que l'alcalde ens ha transmès aquesta preocupació. Per tant, com a acords, com a compromisos, després d'aquesta Junta de Seguretat, continuar consolidant aquesta bona tendència, per una banda, posar els mitjans que siguin necessaris per combatre els punts puntuals de delinqüència que es poden donar a la ciutat. Pla Campai és una estratègia que està funcionant arreu, és una bona recepta contra el delinqüent multidetingut i multireincident. Per nosaltres és, com no pot ser d'una altra manera, molt positiva, perquè també s'ha veient amb aquesta visió del municipi, que el municipi té la seva peculiaritat. Montcada ara estem en la peculiaritat que és una mica diversa, amb les obres que tenim, les obres del soterrament, amb les estacions, i aquest repunt que hem tingut aquests dies del Nadal fins ara, revertir aquesta situació d'inseguretat o presenció d'inseguretat. També volem crear una taula de seguretat del municipi, que participem tots, entitats, comerciants i, com no, totes les forces polítiques. Comencem.